idees als nostres electors i electores, avui la gran majoria de catalans i de catalanes tenen alcalde i alcaldessa socialista. Hem de posar en valor que la millor manera de defensar la democràcia és la participació activa, és exercint el vot, és omplint les urnes. Cal una gran mobilització per guanyar les properes eleccions generals a Catalunya i a tota Espanya. Pedro Sánchez merece el apoyo de todos los catalanes y de todas las catalanas porque se la ha jugado por nosotros y para que nosotros recuperáramos la convivencia. Y hoy Cataluña está mejor y España está mejor. Esa es la realidad. S'ha d'escollir entre dues opcions, perquè només hi ha dues persones que poden ocupar la presidència del govern d'Espanya. Solo dos persones. O Pedro Sánchez o Alberto Núñez Feijóo. Sánchez és avançar. Feijóo és retrocedir. Sánchez és sense la ultradreta. Feijóo és amb la ultradreta. És molt important que convoquem a una màxima mobilització i és molt important que surti la millor Catalunya per construir la millor Espanya fent un cop més Pedro Sánchez president del govern. Endavant, a guanyar i a treballar!